I els que no necessiten cap entreteniment perquè ja se'l fan ells mateixos són els veïnats de Sonamonda a Inca. No hi fa falta de res. Música, llums a totes les balconades, focs artificials i, sobretot, molt de ball. Ho veiem. Són les 6 de l'hora baixa de dissabte i els 90 habitatges d'aquests blocs de pisos a Sonamonda, a Inca, es converteixen en tota una festa digna de competir amb els festivals més de moda. És ja una nova tradició que els veïnats han creat per passar de la millor manera aquest temps de confinament. Això sorgeix com una iniciativa per als nens, sobretot, perquè massa bé s'estan portant, pobrets, que són campions. I bueno, és un poc fer bauxa, fer renou i durant 2, 3, 4, 5 hores, el que es cosa aguanti, tots els dissabtes, desconnectar un poc de tota aquesta psicosis que tenim i gaudir, i fer truï. No hi falta res, la música la punxa un dels seus residents, el DJ JJ del Valle, hi ha llums i fins i tot pirotècnia. I així ho vàreu poder veure en directe a nit passada, quan ens varen convidar a viure-ho amb ells. Tothom hi participa amb ganes de festa i de gaudir de la companyia, encara que sigui de balconada a balconada. No aturen fins a les 11 del vespre, a excepció de quan a les 8 fan els aplaudiments al personal sanitari i als treballadors essencials. Si una cosa ens ensenya aquesta situació tan complicada és la importància del sentiment de comunitat.